Hola, em dic Alexandra i us explicaré com fer aquesta divisió. Jo tinc 945 galetes i les vull repartir en grups de 35. I quantes capses necessitaré? Vale, primer de tot anem a buscar el següent número perquè ja es veu que 30 més 30 són 60 i 5 més 5, 10, 70. Però 70 no puc fer amb el 70, així que fico 70 més un 0 perquè 35 per 2 són 70, llavors vol dir que 35 per 20 són 700. Més, vale, ara anem a fer per 3, perquè 35 per 2 eren 70, més 35 doncs són 105. I ara anem a ficar el número següent. 35 per 4, 5 per 3 són 105, per 4 són, mira, aquí ja tenim el 10 i el 30, 140. Vale, ara el que ens dona aquí és el resultat. 700 eren per 20. 105 eren per 3. I 140 eren per 4. Tot ens dona 27. Vale? No hi ha cap residu, residu 0, i el quocient és 27. Vol dir que és exacte. I quantes capses necessitaràs en total? Necessitaré... La resposta és que necessitaré 27 capses. Necessitaré 27 capses. Bueno, espero que us hagi agradat i adeu.